Bon dia. Començaré presentant-me a mi mateix, ja que he de presentar altra gent primer que em conegueu. Jo sóc Brauli Montoya Abad, director del Servei de Correcció Lingüística, sóc membre de la secció filològica i professor de la Universitat d'Alacant. Primer de tot, vull donar-vos la benvinguda en nom tant del Servei de Correcció Lingüística com del Servei Editorial, que estan representats aquí a la taula. Agrair-vos la vostra presència, també als pobres sacrificats que ho han de fer a través de pantalla de plasma. No sé si és de plasma, però ja... Ja sabeu, a la sala Nicolau Dolwer, una salutació especial per a ells i més especial per als qui ho han de fer des de casa o des del despatx via streaming, perquè realment ha estat un èxit aquesta convocatòria. Vull donar especialment les gràcies als dos coordinadors d'aquest seminari, Josep Maria Mestres, director del Servei de Correcció Lingüística, i Sílvia López, directora del Servei Editorial, perquè bé, han muntat, diguem que sobre les seues espatlles ha corregut la responsabilitat de muntar aquest seminari. I també altres persones que han col·laborat, com ara Francina Palleres Rebassa, que és correctora externa i que ha preparat bona part de la documentació d'aquest acte. També a Mireia Freyes, tècnica lingüística externa del portal de Terminologia de Ciències i Tecnologia. Així mateix... hem d'agrair a Mor Montaner la seva col·laboració, estudiant en pràctiques del Servei Editorial i que ara fa guàrdia a la sala Nicolau Dolwer. I abans de passar la paraula al nostre vicepresident de l'Institut d'Estudis Catalans, Jaume de Puig, volia dir-vos un petit però important canvi que hem hagut de fer en el programa a causa, diguem, d'una revisió mèdica, un canvi que hem hagut de fer amb la persona de Màrius Serra, que no hi podrà ser, i el substituirà molt dignament en Pau Vidal, a qui ja presentarem en el seu moment. I sense més per la meva part, dono la paraula a Jaume de Puig, vicepresident de l'Institut d'Estudis Catalans. Bon dia. La meva presència aquí és en representació del president, que us saluda, i m'ha encomanat que us transmeti la seva satisfacció per la celebració d'aquest seminari. De fet, fa 10 anys que no se celebrava un seminari com aquest. I potser 10 anys són molt anys, atesa la situació del nostre país i les responsabilitats que té l'Institut envers el català. Mentrestant, en aquests 10 anys s'han fet coses, han aparegut coses, hi ha fets socials que afecten la llengua i que justifiquen, i sobretot jo crec que justifiquen amb una certa urgència, la celebració d'aquest seminari i de seminaris com aquests. Un agafa un surt de casa seva, compra un diari escrit en català i comença a la primera pàgina a veure coses que diu "això és català". I vas tirant i vas llegint i dius "això és català". I què estem fent avui dia amb la nostra llengua? Bé, val més que sigui en català, potser, dic potser, tinc algunes reserves en aquest aspecte, que no pas que no sigui en català, però tenim un problema. No només, jo parlo des de la responsabilitat que té l'Institut envers la llengua. Nosaltres som una institució científica, una institució d'estudis. Nosaltres tenim la responsabilitat de fixar el català
el català correcte, el català normatiu. Però no tenim la potestat política d'imposar un determinat model polític, un determinat model lingüístic. I no la tenim, em sembla a mi, perquè no l'hem assumida, perquè el qui l'hauria d'assumir, de fet, ha badat. Jo recordo que a França, en un moment en què... A França sempre es parla de la reforma de l'ortografia, perquè tenen una ortografia fatal, molt difícil d'assimilar i d'aprendre. Tot són noms grecs, llatins, tenen una... Bueno, només que feu qualsevol paraula, per exemple, la paraula etimologia, escriviu-la en català i després escriviu-la en francès. A veure quantes promotores haureu de fer per encertar la forma exacta del francès. Bé, doncs sempre parlen de la reforma de l'ortografia i naturalment cada 10, 20 o 30 anys fan una reforma de l'ortografia que consisteix a canviar un accent o dos o una coseta. I quan l'Acadèmia Francesa dona el seu vistiplau, llavors el govern fa una llei i obliga el ciutadà en el pas de X mesos d'acceptar aquella reforma. I aleshores, això té una traducció molt clara. Si arriba a l'administració un document que no compleix aquella reforma, el tornen. Punt, s'ha acabat. Bé, he posat un exemple molt clar perquè em sembla que és el que aquí no fem. I l'Institut no pot obligar, no té aquesta potestat. L'Institut té la competència científica de fixar el català, però no té la potestat legal d'imposar un determinat model lingüístic. Hi ha un episodi, un petit episodi, molt petit, que no se'n parla mai, de quan el govern, en un moment crucial, el govern de Catalunya va exercir aquesta potestat. I no va ser en cap dels governs que nosaltres hem vist ara, sinó em retrotrec al moment que Macià és president de la Generalitat. Fa un decret dient que tota la literatura, és a dir, tots els documents del govern de Catalunya es faran a la llengua fixada pel senyor Pompeu Fabra. I és aquí quan Fabra guanya, quan hi ha una potestat política que imposa un determinat model de llengua. Bé, nosaltres us he dit això perquè veieu que aquest seminari i la vostra feina és una feina que va molt més enllà de la simple correcció. Nosaltres hem de tenir una llengua evidentment correcta i l'Institut és competent per fixar això. Ara bé, el nivell lingüístic que es vol per la comunitat és una qüestió que depassa l'Institut i que interpel·la directament l'autoritat política de Catalunya. Nosaltres ara tenim un procés que ens portarà allà on ens portarà. Si no cuidem la qualitat de la llengua, la qualitat, no només la correcció, sinó la qualitat de la llengua, què passarà en el futur amb el català? No se sap. Posem un exemple no per desanimar, sinó simplement per tenir en compte. Què passa a la Irlanda independent? Ens podríem trobar que si no tenim una preocupació molt intensa per la qualitat de la llengua, un altre dia, per pures qüestions de gust, d'oportunitat, de facilitat, el català fos arraconat, entrés en un procés de substitució. Per tant, l'Institut, ho repeteixo, és competent a l'hora de fixar el tipus de llengua. La qualitat de la llengua és una cosa que jo voldria que estigués en compte i que sobretot tinguéssim en compte nosaltres i vosaltres, que sou professionals d'aquesta matèria, de conscienciar-nos que l'hem de demanar en els nostres polítics. Moltes gràcies i que aquest seminari sigui un èxit. Passem a la segona mesa, ja entrem en matèria i invite a pujar el senyor Salvador Alegret i la senyora Joana Torres, aquí a la taula. Gràcies.
entrevistes. Seieu. Aquí. Sí, sí, perquè no l'han obert. Ja. Mira, aquesta està sense utilitzar. Passa. Allà. Bé, teniu tot preparat? Sí. Doncs, vostè, molt ràpidament. Bé, comencem presentant el portal CIT de Terminologia de Ciències i Tecnologia, que anirà a càrrec de Salvador Alegret i Sant Romà, que és director d'aquest portal de Terminologia de Ciència i Tecnologia, i de Joana Torres Bosch, tècnica lingüística d'aquest mateix portal. Teniu la paraula. Convidar-vos a entrar al portal i navegar una mica dins de les bases de dades que conté. Jo no sé si amb el moment de, amb el temps que disposo podré presentar-lo, però crec que sí. El primer que hauria de dir és que això és un projecte. És un projecte i un projecte viu. De vegades hi ha projectes fallits, morts, enterrats dintre el ciberespai. Aquest és un projecte viu. I alhora té aquest problema, que és un projecte. I com aquest seminari anterior diu que fa 10 anys que no s'havia fet l'edició anterior, doncs aquest projecte va néixer en aquest període de temps contemporani, podríem dir. I quines motivacions va tenir? Això és per entendre-ho una mica, perquè si algú es pensa que és un vestit fet a mida o que és una... Evidentment, les bases de dades estan ben estructurades. En definitiva, que encara és un projecte molt obert. Les motivacions principals neixen, són molt locals, de porta endins. Jo sóc de la secció de Ciències i Tecnologia i els meus col·legues, fa 6 o 7 anys, em van encomanar doncs, que tirés endavant un projecte lligat a la llengua, a la terminologia científica, que ens preocupa, evidentment, com a membres de l'Institut i com d'una secció de Ciències i Tecnologia, i que a mesura del possible incorporés les noves tecnologies de la informació i de la comunicació. Va néixer modestament. Si jo sóc del ram de la química analítica, els nostres projectes sempre és els objectius, després el finançament en ciència. Si no tens un finançament adequat, ja veus que aquells objectius no es compliran mai. Doncs el projecte va néixer, podríem dir, amb recursos molt limitats i això us ho dic per emmarcar una mica el context. Ara sí, el recurs que hi ha hagut és el temps, invertir en temps, com que si jo us dic que les beceroles de tot això va començar fa 6 anys, doncs a lo millor amb un altre sistema científic, amb un altre context de política científica determinada, potser en un any això es hauria pogut fer, però com que no hi havia els diners trinco-trinco, doncs s'ha invertit en temps de, que evidentment és un recurs important. Indirectament, perquè ho entengueu, perquè la meva secció va suggerir
aquest tema de terminologia i aplicar-les a les noves tecnologies. En definitiva, perquè al darrere de tot això el que hi ha és aquesta idea que anava lligada també amb l'administració de la Generalitat, de que les acadèmies, els centres d'investigació, s'han d'obrir a la societat. Clar, l'institut sempre ha estat obert, però físicament, les portes obertes, però els seus fons, fer-los accessibles, ara actualment això ja és indiscutible, fa 7 o 8 anys es començava. O sigui, que prové d'aquesta idea d'obrir els fons de l'institut. Aleshores, com que va néixer dintre la nostra secció, a veure, aquí davant d'un estol de professionals de la llengua, fa com una mica de cosa dir-ho, exposar-ho, que no és una confidència. Els científics de la secció, els que treballem amb recerca pura i aplicada, els que bonament creem coneixement, tenim l'obligació de difondre aquest coneixement, els nanotecnòlegs, els químics analítics, com jo mateix, quan generem el coneixement, no passen totes les branques, el difonem, la difusió la fem en anglès. Aleshores, el problema de dir aquesta tradició que tenia les seccions de ciències de l'institut, les societats filials, de la difusió del coneixement científic amb llengua catalana, amb algunes branques, això algú deia això està tocat de mort. El que sí que hi ha és la difusió interior dintre la nostra comunitat científica del coneixement que es genera fora, però no hi ha revistes científiques de química que les observacions del laboratori, les troballes, les síntesis d'aquelles molècules, allò, la primera, la dada primària, surti en català. Això ha anat endarrere. Però, per l'altre cantó, això us ho explico per la preocupació, per l'altre cantó ha passat que cada vegada, evidentment, la ciència està menys compartimentalitzada o compartimentada. Per tant, vol dir, sempre parlem de convergència de tecnologies, si estéssim amb la nanotecnologia diríem una convergència nano-bio-cogno-info tecnològica, perquè les fronteres del coneixement es van difonent i tot és... Aleshores, sí que hi ha una gran, fins i tot pel científic, podríem dir experimental i abstracte, hi ha una gran necessitat d'un coneixement transversal. Aleshores, no hi ha difusió en català de la recerca del coneixement generat de, podríem dir, nou, però sí que això hi ha aflorit una quantitat de revistes de difusió transversal del coneixement, que de vegades en diem alta divulgació científica, perquè el metge entengui que és la robòtica, perquè els de robòtica entenguin el que vol dir un biosensor, i tot això fa que el català, perquè això és dintre la nostra comunitat científica, el català estigui més viu que mai. Evidentment, aleshores, hi ha un problema, Joana, ja sé que està patint, perquè això és la introducció, ja hem d'explicar el portal, però és per entendre el portal. Aleshores, el que
ens passa és que necessitem aquesta llengua d'alta difusió científica, transversal, etc. Perquè la creació del coneixement es fa en anglès, els primers registres d'aquelles noves observacions es fan en llengua anglesa i després, això sí, necessitem per l'interior de la nostra comunitat científica la difusió d'aquest coneixement. Però ja és un coneixement que ja està completament solidificat, assentat, per tant necessitem eines, els científics, eines que ens facilitin traslladar, això ara era per resumir, traslladar de l'anglès al català, podríem dir, ja quotidià, de les revistes científiques, que per cert l'editorial més important de revistes científiques en català és l'Institut. Per tant, ens trobàvem el dia a dia que necessitàvem bàsicament terminologia en català, terminologia que havia aparegut a les revistes internacionals en anglès. Aquesta era la motivació. I aleshores vàrem dissenyar un portal amb unes característiques determinades, amb la intenció aquesta de ser útil als científics, un portal modular amb diferents eines. Aquestes eines, tal com he dit, són projectes, s'estan desenvolupant, i la primera eina era una, perquè consultant amb els col·legues, quina mancança tenim? Doncs una mancança molt simple que entendreu de seguida. Hi ha una certa tradició, hi havia, encara era més intensa uns anys endarrere, dels científics dintre la seva especialitat feien els seus vocabularis, que de vegades tenien una difusió a dintre la càtedra també, això encara era viu. Fins i tot hi havia algunes editorials que hi van apostar, fins i tot hi havia algun científic que l'obra de la seva vida, en aquest cas faig homenatge al doctor Riba, el seu vocabulari, el seu diccionari de geologia és una obra magna, és d'una persona, d'un geòleg d'una gran experiència, doncs a les darreries de la seva vida professional es va dedicar a la confecció d'aquest diccionari, etc. Però en general, en terme mig, què passava? Que aquests vocabularis interessants, de vegades interessants des del punt de vista històric, perquè la ciència apareix, creix i mora també moltes vegades ràpidament, les edicions eren molt limitades. No té res que veure amb el camp de les humanitats. Eren vocabularis de 250 exemplars fa 10 anys o 15 anys, que quasi bé en el cas de matemàtiques l'autor els distribuïa als països catalans directament amb els seus col·legues i ja s'acabava això. Doncs, i la primera eina és una eina de recuperar aquests, fer una biblioteca d'aquestes obres interessants però exaurides. I aquí us heu d'imaginar, primer per un cantó, els problemes legals, si aquestes obres, els autors, les editorials, val a dir la veritat que sempre anant amb el marxamo de l'Institut han trobat complicitat i les grans editorials catalanes han dit bé, això ja no ho tornarem, ja no ho editem, ja no ho editarem, el màxim que fem ara són llibre de diccionaris de llengües, català, neerlandès català, però ja no en farem cap més de català, de química o de nanotecnologia, etc. Recuperar els drets i posar-ho d'una forma actualitzada
a l'abast d'un usuari, però sempre pensant, són coses modestes, pensant amb la comunitat científica, amb el professor, amb aquell ajudant de pràctiques que està redactant les pràctiques, que el català encara és ben viu, els que fan les tesis doctorals, etc, que amb els meus alumnes de doctorat de dir, home, no tens el diccionari d'utilatge del Salvador Alegret? Ai, no, home, vés a la biblioteca, ui, he buscat i vi un exemplar, però no. Aquestes rareses importants que van fixar la terminologia amb el seu temps, recuperar-les, però evidentment posades al dia. Sempre que han pogut, ho han posat amb llicències Creative Commons, que guardin l'autoria però que puguin fer obres derivades, perquè el que nosaltres volem és que corri aquesta terminologia reglada. Aleshores, la biblioteca, després parlaré una mica de la problemàtica tècnica. La biblioteca comença actualment a fer goig. La presentem com és una biblioteca, amb lleixes i anem posant els exemplars. Aquestes lleixes, cada lleixa correspon a una àrea de coneixement i els anem col·locant aquí. Però som molt ambiciosos. Som molt ambiciós, o els que fem el projecte són molt ambiciosos. Perquè segons, ara després us diré de quina forma es presenta a l'usuari aquestes obres, són obres de naturalesa molt diversa. Hi han diccionaris enciclopèdics, vocabularis multilingües, hi han manuals universitaris que s'ha hagut de fer l'extracció de la terminologia, nomenclatures, regulacions de legislació, etc. És de naturalesa molt diversa. Això té una complicitat tècnica, perquè vol dir que cada diccionari està lligat a una base de dades pròpia. Perquè, a més, han volgut que no passen al món de les bases de dades. Aquesta biblioteca han volgut que les obres guardin la identitat, que els autors s'hi sentin reconeguts, que al entrar en una base de dades i ser consultables a través del web, que es perdi l'autoria. Han volgut. Per què? Perquè això és un esquer, hem pensat, perquè, a veure, no únicament hi ha obra publicada, també hi ha obra inèdita que s'ha publicat per primera vegada, un cop ja han tingut totes les eines, la infraestructura informàtica a punt, s'ha publicat per primera vegada dintre el portal. Per tant, volem que els autors se sentin, vegin reconeguts amb la seva obra. I a més hem estat també molt ambiciosos que guardin no únicament l'autoria, sinó que guardin la integritat, que tots els continguts d'aquestes obres, encara que no es presentin en format tradicional d'un llibre que passes les pàgines, hi hagin tots els continguts. Tots els continguts, tant lexicogràfics com els altres continguts supraestructurals de l'obra, les introduccions, totes les coses. L'estructura, evidentment, com que això forma part de la història, jo en dic, de la terminologia reglada de ciències i tecnologia, hi ha estructures del més divers que us podeu imaginar. Una obra complexa per nosaltres, això no... Vull dir, no és una obra d'en Coromina, sinó eren professors universitaris. N'hi ha alguna que té com uns 15 camps, o sigui que cada article lexicogràfic cobreix uns 15 camps.
com l'entrada a la categoria gramatical, l'àrea temàtica, la definició, la informació enciclopèdica, els sinònims, els termes relacionats, equivalències amb altres llengües, la llengua d'origen, valoratius lingüístics, notes, il·lustracions, exemples, biografies. Aquesta seria de les més complexes a un vocabulari multilingüe, que és equivalència. Evidentment, també hi ha d'haver una certa selecció, una certa qualitat lingüística, o sigui, no entra qualsevol obra. Evidentment, en aquest cas, bé, l'obra, la qualitat, per dir-ho, bé refrendada per l'autoria, autors universitaris reconeguts, científics, o editorials que pel seu treball tenen això, professionals de la llengua com vosaltres, que feien bons productes, obres de l'enciclopèdia, de l'editorial Barcino, etc. Anem ara a veure ja una mica, hem quedat que són, cada diccionari és un món. Doncs anem a veure uns exemples que ha preparat la Joana. Ho fem en línia, en viu. Sempre ja sabeu que quan es fan aquests experiments a vegades no funcionen. Joana, la culpa serà de la Joana. El diccionari de geologia, el diccionari de geologia del doctor Riba. Jo n'estic enamorat. És com diccionari d'en Coromines, que sempre l'obres i t'hi passa... Vas a buscar un terme i veus el del costat i dius, per què hi obert el diccionari? I el doctor Riba. Doncs tenen aquesta estructura que en primera, tots els diccionaris, en primera aproximació sembla que no sigui amigable, però un cop hi entres funciona, perquè a més ja està resolt. Amb això que us deia de l'autoria, doncs que es vegi la coberta, l'autor, una presentació, que de vegades la presentació pot ser la mateixa de l'obra, o de vegades si hi ha hagut una certa intervenció institucional per recuperar aquesta obra, i etc. El president de la secció fa una introducció institucional, però té una part, una franja, que és el propi diccionari. Posa la part de dalt. No, dalt de tot. Exacte. Sempre tenim el cantó esquerre. No tinc. Si ella ha de parlar. El cantó esquerre. Tota una sèrie de caselles que canviaran diccionari a diccionari, que són perquè nosaltres puguem interrogar a una part determinada del article lexicogràfic. Per tant, hi haurà una part, depenent de cada autor, que cercarem respecte a una llengua determinada. Per defecte, el portal és en català. Tot és d'entrada és en català, però hi han diccionaris més multilingües. Després, evidentment, com que la nostra feina, que ara us estalvio de dir la tecnologia, com per exemple passar d'un diccionari en paper a una base de dades, vol dir que hem trossejat de forma sense intervenció humana, perquè si hi ha intervenció humana ens equivoquem, llavors necessitem correctors que ho miri sense intervenció humana, i en tot cas, com que guardem l'autoria, si hi ha un error és del doctor Riba, no és un nostre, sense intervenció humana. Com passar del paper, que ara hi ha tecnologia en reconeixement de caràcters, i com que les estructures dels articles lexicogràfics permeten fer aquesta feina molt fàcilment, perquè hi ha tota una tipografia, l'entrada en negreta, després posem
la categoria gramatical en cursiva, després en rodona, després el vegis, posem una B i dius busquim. Tot això ho està trossejat mecànicament i forma aquests camps. Si el doctor Riba va tenir en compte àrees temàtiques, doncs nosaltres podem cercar per defecte contra tot el diccionari o per les àrees temàtiques, que a més el doctor Riba, que era exhaustiu, doncs em posa 15 o 20 d'àrees temàtiques. Si només m'interessa la geoquímica, doncs m'oblido d'aquest diccionari de 25.000 entrades i em centro en la geoquímica, que és tota la virtualitat aquesta que ens forneixen la, podríem dir, la informàtica, que té un gran impacte precisament en tot el que són bases de dades, i un diccionari no deixa de ser una base de dades lingüística. El que passa que ara, em sap greu perquè el doctor Riba ja ha traspassat, però el doctor Riba, que jo el recordo perquè l'havia ajudat, que deia, ai, Alegret, aquella cosa de química, deixa'm dos o tres dies que ho buscaré dintre el diccionari. Ell buscava aquell terme, perquè ara diuen que ja no es diu no sé què, es diu d'aquesta... Dos o tres dies buscant amb les seves fitxes. Ara són segons. Sempre hi penso. Ara són segons. Si vols fer un canvi, el localitzes on s'ha de canviar, perquè jo puc manar a la màquina que em miri les entrades, o em miri les definicions, o em miri les equivalències, o em miri la llengua anglesa, etc, etc, etc. Bé, em sembla que amb això ja us n'adoneu. Sí. Aleshores, un altre cas és el diccionari jurídic, que és completament diferent d'estructura, és un diccionari enciclopèdic. Una petita definició i després un gran contingut, fes un terme qualsevol, i fins i tot hi ha biografies, etc. Tu pots, amb aquests diccionaris, el que t'interessa més són les definicions. Per tant, tu no consultaràs l'entrada, miraràs legítima, posem per cas, en quins articles surt legítima, perquè és un diccionari enciclopèdic. No és únicament adreçat a gent que treballi la llengua, sinó advocats perquè, i gent de dret perquè hi trobin continguts. Per tant, l'eina de cerca ha d'apuntar molt cap al contingut. O un diccionari, no va ara? O un diccionari d'estructura completament diferent, amb milers de termes en definicions curtes, però que cobreix tot el camp, el diccionari de medicina. És interessant, per exemple, fer cerques de dir en el context proteïna, en les definicions, quants termes d'aquest diccionari surt la paraula proteïna. En aquest cas, ara jo m'ho miro des del punt de vista de contingut, no com s'escriu. I com que el diccionari és molt gran, la base de dades és molt gran i els sistemes no gaire ràpids, doncs ja pots estar pensant què és el que faré jo. Molt bé, aquesta seria la primera eina. Una biblioteca que anirà creixent d'aquelles obres que es van publicar al seu dia, algunes d'inèdites, que ja no es troben al mercat. A partir d'ara, per dir-ho d'alguna manera, tenen una segona vida. Tots els autors que han consultat, que ja feia anys que la seva publicació s'havia exhaurit, ens donen les gràcies de dir realment han renascut aquestes obres i a més són molt útils. La segona eina modular que té aquest portal, que no m'estendré, és que quan s'han construït les bases de dades individuals de cada obra, també
està prevista una estructura global pel contingut de totes les obres. En definitiva, ara hi han uns 170.000 unitats lexicogràfiques aquí dintre, que provenen de 38 obres. Doncs la segona eina és que això és una novetat, no trobareu portals terminològics, no cal dir-ho, basats en biblioteques, que facin la cerca terminològica transversal per totes les obres. Per totes les obres. Això és molt potent per veure, fins i tot, veure evolució històrica de la terminologia, d'alguns conceptes, de dir, jo què sé, la paraula sol, el sol edàfic, el cultivable, no? Pots veure el diccionari, no aquí, el diccionari de l'Institut i comparar tècnicament o des del punt de vista de ciències forestals o des del punt de vista de ciències pedològiques, edafològiques, el concepte de sol cultivable. Doncs ho pots interrogar per defecte a totes les obres alhora, que en aquest cas ara, en aquests moments, són uns 140.000 entrades. Ho pots, si t'interessa jugar-hi, ho pots interrogar per grups d'obres, que indirectament per grups d'obres ho fas una, pots interrogar com per matèries, per camps de coneixement, i fins i tot, perquè cada terme nosaltres l'hem reclassificat, això no té res a veure amb la biblioteca, fins i tot per àrees de coneixement. Que són totes aquestes àrees de coneixement. Per exemple, això és molt útil, jo que sé, un exemple, aerobi. Sí, aerobi és un terme, bueno, ara la biotecnologia, els microbiòlegs, els biòlegs, si vull veure com ho defineixen, aerobi. I quants aerobis tenim dintre la base de dades? Uns 7 registres, em sembla. 7. Que contingui en tota la base de dades 388 registres. Bé, no s'acaba mai. O, com que ho tenim, els motors de cerca poden cercar per una cadena de caràcters que coincideixi en tota aquesta cadena de caràcters, o el que cerco que acabi o que contingui, doncs als científics ens interessa molt, de vegades, quan redactem, que si assecat, si assecatge, si calibrat, si calibratge, si calibració, dubtem. I aleshores... ràpidament te'n vas aquí, busca'm tot el que acabi en batxa, i després cadascú doncs, s'haurà de fer la seva regla pròpia, si és que no ha trobat aquesta dada primària, l'optimot, etc. I acabats en batxa de, ja, bé, i no, doncs, sí. Molt bé, i acabo amb la havia d'acabar, evidentment. I acabo amb la tercera eina, que té una concepció completament diferent, i és aprofitant podríem dir les bases de dades de l'Institut, que nosaltres l'hem titulat Context SIT. Què vol dir? La terminologia aquesta d'autor reglada ens dona les entrades, ens dona les definicions, i és una cosa encaixada, d'acord? Encaixada. Però ja sabem que la terminologia on neix? Neix quan es publica en les revistes científiques. Aleshores tenim la sort actualment
que el corpus de revistes científiques de l'Institut, a través de la Hemeroteca Científica Catalana, està, per dir-ho, tota la informació escrita està escanejada amb reconeixement de caràcters, bueno, totes les, no exactament totes les revistes, però ja s'ha fet com un escanejat retrospectiu, i arribarà un moment que tota la producció d'aquests 100 anys de l'Institut és accessible directament a trobar els termes. Aleshores, si per un cantó tenim la terminologia reglada, nosaltres hem utilitzat aquests, ja, les tecnologies modernes, que vas a parar a Google de cerca ràpida i amb uns criteris determinats de cerca sobre corpus textuals, i hem creat un cercador que el que comprovem si aquells termes formen part de la història de les revistes de l'Institut, quan van aparèixer per primera vegada, si s'han utilitzat mai d'aquella forma o no, i si s'han utilitzat, en quins contextos s'han utilitzat. O sigui, cerca dintre les revistes un terme determinat i t'extreu una seqüència de la frase on els ha trobat, i amb això tu prens les teves decisions. Això és molt útil. Això, per dir d'alguna manera, és una, et construeixes tu, amb el moment que tens el dubte, et construeixes tu el coneixement. Primer tens la informació per prendre les decisions. Un exemple: sortia amb un text Serendipity, que ho posaven en cursiva, en cursiva, amb un text en català en cursiva, és un manlleu, doncs el teu text ja et sents acompanyat, que almenys no estàs sol, alguna cosa ha passat dintre les revistes, i aquí trobes evidentment alguna revista en anglès que el va utilitzar, però també una revista en català que et parla, que bé, el terme anglès serendipity, doncs jo n'hi dic serendipitat, la Mercè Piqueras. I, ah, la Mercè Piqueras, que no sé si és aquí, doncs em mereix de la confiança, doncs molt bé, em resol de moment aquell tema. Molt bé. Quina més bé. És molt, molt interessant utilitzar les bases de dades d'aquesta manera. Ja directament a buscar les dades lingüístiques primàries. Evidentment, a partir d'aquí un podria fer el seu propi diccionari, ho podria polir, etc. Molt bé. Amb això, perquè ja veig que el moderador es mou aquí, constantment el portal hi ha una adreça electrònica perquè et puguis comunicar amb els responsables del portal. Us convido a que el visiteu i ens feu arribar els vostres comentaris, si veieu, doncs, errors, si comentaris de millora, etc., us estaríem molt agraïts. Molt bé, moltes gràcies. No ho hem previst. No, no està previst. No, em diu Salvador Alegret que si pot haver alguna pregunta, algun comentari. En principi no ho teníem previst, perquè amb allò de no marginar la gent que és en altres sales, però no sé, si algú aquí present volgués formular alguna pregunta, podem admetre-la. Sí que en tenim dues. Farem aquestes dues i prou, per favor. Aquí darrere? Sí.
Perdoneu. Val. La pregunta és quins idiomes admet. Aquestes estructures, per dir-ho col·laboratives, no són rígides. En principi, pensa que la biblioteca, els idiomes que admet és els idiomes que els autors fan les seves obres. El que sí, la pregunta pertinent és que això és un problema, que té una limitació, que és un portal català. Perquè quan tu fas un portal pensant per un usuari en català, la interfície de l'usuari és en català. I tenim obres multilingües que els autors no se senten prou reflectits de dir, ah, jo voldria que un visitant anglès trobés el marc més amigable amb la seva llengua. Perquè, clar, les ajudes, tot això ho fem en català. Però, en principi, nosaltres, com més llengües, millor. Com més llengües, millor. Molt bé. Però depèn dels autors. Per allà darrere, la segona i última. Hola, bon dia. Bé, en primer lloc, felicitar-vos per la feina feta. Sempre és molt enriquidor tenir noves eines de cerca. Moltes gràcies. Volia fer un comentari respecte que almenys sí que hi ha un altre cercador d'obres terminològiques que els serveis lingüístics de diverses universitats anem mantenint al dia, que és el multicercador terminològic. Potser no el coneixeu, però si ho busqueu per Google el trobareu, i també pot ser una obra complementària aquesta, una aplicació complementària que ens ajudi a recuperar tot allò que ja està publicat, i per tant, doncs, més informació encara. I després volia fer una pregunta, perquè no sé si he acabat d'entendre l'abast de l'obra, perquè m'ha semblat que, diguem, la intenció és que tot allò que està relacionat amb l'institut o amb algun dels seus membres i tindrà entrada, però llavors veig també que hi ha vocabularis, per exemple, de la Universitat de les Illes Balears. Sí. I llavors em pregunto si aquest abast és més ampli que el que jo havia entès, com és que llavors no hi ha obres d'altres centres que també n'han anat produint, com els serveis lingüístics universitaris o el mateix TERMCAT. Gràcies. A veure, és un projecte, per tant, aquí el que estem mostrant és les direccions inicials. Hi ha iniciatives nostres de recuperar obres, parlant amb les editorials, etc. Convenis conjunts amb universitats, perquè en definitiva tot té un cost. Té tot un cost. No podem, per dir, acceptar una feina oberta en gent de dir tots els serveis lingüístics de les universitats que vulguin dipositar les seves bases de dades en aquesta plataforma, que és una altra, que és una manera de trobar-li més rentabilitat, benvinguts, perquè no ho podríem fer. Però, en principi, a través de convenis i compartint despeses, etc., aquest és el paper de l'Institut. L'Institut vol fer de pal de paller, o sigui que estem oberts. El que som limitats, com ho heu notat, som limitats. Molt bé, moltes gràcies per la vostra intervenció, que crec que ha estat molt útil i serà molt útil en el futur per a la vostra tasca. Molt bé. Gràcies.